De fet, escoltant l'altre dia al Zapatero en no sé quin míting, que el tipus deia alguna cosa així com hem de fer un gran pacte entre treballadors i empresaris perquè tots estem en el mateix vaixell i hem de remar junts per tirar endavant Espanya. Vaig pensar, vaig començar a mirar vídeos i vaig trobar un vídeo del Primo de Rivera, anys 30, que deia exactament el mateix. Fotut no és que Zapatero digui això, que de fet és el mateix discurs que tenia el franquisme, aquesta idea dels interessos comuns de treballadors i empresaris, que el que vol dir és que els treballadors ens enduiem les engrunes i ells s'enduen el pastís, és que els propis dirigents sindicals de comissions i UGT tenen el mateix discurs, de tenir un bon rotllo amb la patronal perquè així ells s'enduen el pastís i nosaltres seguim en una situació com la que tenim. De fet, també es va donar la circumstància que la setmana passada vaig tenir que anar a Madrid per un tema d'una roda de premsa, estava a Estació de Sants, estava esmorzant i escolto un tipus demanant un cafè amb llet, em giro i efectivament era Coscubiela, exsecretari general de Comissions de Catalunya. Vaig dir, aquesta és la meva. Bueno, vaig anar allà, el vaig posar a parir una mica, el tipus va posar molt nerviós, deixa'm en pau, deixa'm tranquil. Evidentment, tu ets un guarro, tu evidentment et vas posar en contra de les mobilitzacions dels treballadors d'autobusos. I llavors li vaig fer una pregunta que sempre m'interessa molt quan parlo amb algú que ja no em fio de la seva opinió. Li pregunto és quin sou té, perquè un cop saps amb quants diners està comptant pots entendre millor què és el que diu. El Coscubiela va respondre el que responen tots els polítics professionals, que és el meu sou és públic. Els polítics diuen el meu sou està al BOE. Llavors, mai t'ho volen dir. Jo li vaig dir, entenc que tinguis vergonya de la pasta que estàs guanyant i no m'ho vulguis dir, és lògic. De fet, li vaig dir que segurament li pagaven molt bé per netejar la consciència bruta que té aquest home. Bueno, el tipus al final va marxar desesperat, però jo vaig trucar un company perquè sabia que a VilaWeb havien fet una entrevista i sortia el sou que tenia aquest home. Aquest home, l'any passat, quan encara era secretari general de Comissions de Catalunya, guanyava al mes 2.800 euros dietes a part. Quan dina, a part. Quan viatja, a part. Jo no sé quants de vosaltres guanya 2.800 euros al mes. Apostaria quasi els dos braços que no n'hi ha cap. Jo tampoc, Bueno, lo interessant és que 2 dies després em vaig trobar la revista d'Iniciativa i parlaven que ells estan per la defensa dels treballadors i tal, i llavors entrevista amb el nostre representant dels treballadors. Vaig pensar, a veure quin treballador han posat i qui era, en Coscubiela, clar, evidentment. O sigui que crec que realment Iniciativa ho tenen bastant fotut perquè els treballadors els votin, perquè desgraciadament els treballadors cada cop són més conscients de que aquesta gent viuen del cuento, viuen de seguir fent-nos pagar la crisi. De fet, cada cop és més evident que ja no només és la patronal la que ens vol apretar, sinó que ara ja els seus sindicalistes s'estan traient molt la careta i són ells els primers que es llancen perquè els treballadors acceptem pagar aquesta crisi de manera fehacient. El cas més clar ha sigut el que ha passat a la SEA. És el primer cop que un sindicat munta un propi referèndum perquè els propis treballadors acceptin congelar-se el sou. Fins ara era la patronal la que intentava acollonir i que et congelessin el sou. Ara ja són els propis sindicalistes els que fan aquesta feina obertament. I a sobre ara ens diuen que volen fer una nova reforma laboral, amb la qual ja ens podem posar les mans al cap perquè, evidentment, vol dir una volta de torca més. Bueno, com deia abans, aquesta candidatura vol ser un generador d'esperança, un generador d'il·lusió. Penso que si aconseguim un bon resultat serà un passet més perquè cada cop més hi hagi gent que entén perfectament qui són els que manen, el cabrons que són, però encara no tenen la confiança de pensar que es pot canviar les coses, perquè no estan acostumats a veure victòries. Per això cada cop que aconseguim una victòria és molt important donar-li molt de bombo, que la gent vegi que és possible lluitar i és possible guanyar. Que no només ens mobilitzem com una fi en si mateix, sinó que quan ens mobilitzem perquè volem aconseguir, i a vegades aconseguim coses. I com deia, crec que podem continuar generant aquesta confiança, aquesta il·lusió, si aconseguim treure un representant, que a més seria una segona victòria, i que, com deia ell, què fa un o una allà dalt, no? Rodejat de 400, 500 cràpules, engominats, corbata... Bueno, jo crec que es poden fer moltes coses. Per exemple, com deia al principi, te'n pots endur unes quantes pilotes de goma i fotre-los-hi pel cap. Literalment, no és cap broma.
encara que el Jordi creu que estic bromejant, no és cap broma. Si el follonero ho fa, nosaltres podem fer-ho. L'altre és, jo pensava, fan la llei aquesta del retorn, la directiva del retorn, culpabilitzen a la gent que tenen gent que no té papers, que estan apadronats a casa seva, consideren que tu també ja ets un delinqüent, barbaritats d'aquestes, i seria bastant impactant tenir un eurodiputat o una eurodiputada fent una vaga de fam en contra d'això, que es visualitzés, que hi ha una contestació, un rebuig a aquestes lleis racistes, perquè si no, doncs sí, no sé, algun pijo d'aquests tipus Romeva i et diu estem en contra de la directiva del retorn, i ja està, i s'ha acabat el tema. Però tenir algú fent una acció com aquesta, doncs visibilitza molt més el cabreig que sent molta gent. De fet, la idea no és meva, evidentment. Jo recordo que un dia estava mirant un diari i vaig veure l'Evo Morales i delegats dels miners fent una vaga de fam dintre del propi govern, dormint allà, per aconseguir tirar endavant els plans per millorar la vida dels més pobres allà a Bolívia. O sigui, és bastant impactant. Jo, no sé, no em puc ni imaginar el Zapatero fent una vaga de fam. Llavors, per anar acabant ja, ens han fet una campanya mediàtica tremenda, vull dir, la COP, el ABC, el Mundo, la Razón, la Rosa Díez, el Rajoy, ahir sortia l'Iturgaiz aquest dient que érem una candidatura terrorista. És un gran honor per mi que aquest malparit digui això de nosaltres, però està clar que ja s'han donat compte que havien de parar, perquè cada cop estàvem despertant més ganes de la gent d'estar al nostre costat. De fet, tots els polítics estan molt preocupats pel tema de l'abstenció. En el nostre cas no tenim cap tipus de preocupació en això. Sabem perfectament que aconseguirem vots de gent que no ha votat mai en sa vida. De fet, hi ha una amiga meva, que és una crata de tota la vida, que li vam prendre el pèl dient-li que quan vas a votar has de posar la mà a la Constitució i després votes. I s'ho va creure, realment. I després va aparèixer un altre amic àcrata i ella li va dir i vam pensar, ara dirà què dius, no? I també s'ho va creure. Llavors va ser el moment que vam dir, hem de parar amb la broma perquè si no igual no van a votar. O sigui que hi ha un munt de gent que no ha anat a votar mai, que aquest cop anirà a votar. Hi ha gent que normalment no anem a votar, que aquest cop també anirem a votar. Hi ha gent que directament no poden anar a votar perquè els han il·legalitzat les seves organitzacions, però hi ha gent també que va votar tapant-se el nas. Per això nosaltres no estem en absolut preocupats en el tema de l'abstenció, el problema el tenen ells, però sí que tenim el problema en què, com deia abans, els mitjans han decidit tapar-nos, ja no interessem, i llavors ara, jo anava a altres xarres que he dit, és que aquesta setmana ens toca no posar-nos les piles, perquè sé que molts ja porteu les piles posades des de fa 2 setmanes, seria recarregar-se les piles per aquesta última setmana, perquè és quan ara ens toca a nosaltres acabar de fer la feina a nivell de cartells, dels diaris, de les octavetes. El que passa és que, clar, aquí a Vilafranca, com no ocupeu l'Ajuntament durant 3 dies, ja no sé què més podeu fer, perquè he estat caminant per aquí i ha estat tot encartellat, no? O potser m'heu fotut just als carrers que estàveu encartellats. Ja ho investigaré. Però ara ens queda aquesta setmana per intentar fer el màxim rebombori i és la feina de tots. Crec que si aconseguim arribar allà dalt serà una altra bona hòstia i segur que ho celebrem tots amb una gran festa, o hem de celebrar tots amb una gran festa. I, no sé, l'acte final és a Barcelona, és el divendres que ve, però crec que la festa la podríem fer aquí.